Aquesta canonada ha rebentat aquesta matinada al barri de Son Armadams de Palma. La brigada de control nocturn ha hagut d'interrompre el servei d'aigua amb urgència una vegada s'ha donat l'avís. Avui de matí s'ha netejat la calçada de les restes de pedres i residus que havia produït l'escapament i hores d'ara està previst que s'ha recuperat la normalitat i es restableix el subministrament d'aigua als 1.800 veïnats afectats.